aquest país tot està per repartir, tot és possible. Som a la terra de les oportunitats. 25 anys de KGB a l'esquerra i he arribat fins aquí. No es pot progressar més. Mira, escolta, els calés que traurem de les putes es multiplicaran. I els que traurem encara amb altres negocis. No serveix per res més que per follar. Són capaços de fer qualsevol cosa. Se suposava que el millor per tots era que jo estigués oficialment mort. Hans, no t'han trobat. Això és el més important. Lincoln, és el més important. La Linda! Aquí no em moc. Aquí he nascut. I aquí tinc tot el que estimo. Fa 4 anys que estic assegut en aquest forat. I només he pogut escoltar les seves veus. Ni tan sols he pogut veure la Linda per última vegada. I quin és el problema? Ah! Somriu una mica! No suporto la pudor dels pixats del Martin. No la suporto. No tens més remei. J'en ai tout un seul frère sur cette terre qui va.